Hola, sóc Rosana Pastor, diputada al Congrés per València i vos volia contar algunes de les qüestions que em fan sentir molt satisfeta del treball d'enguany a les institucions. Una té a veure en l'àmbit de la cultura i es tracta d'una gestió molt directa en el ministre de Cultura i posteriorment desenvolupada en el secretari d'Estat de Cultura, que consistia en aconseguir que es desbloquejaren unes ajudes a la producció de curtmetratges. Creadors i creadores, les empreses productores estaven en un limbo, en una incertesa de que no sabien què anava a passar i si anaven a tindre la possibilitat de rebre les ajudes a la creació. Finalment això hem aconseguit que es desbloquejara. Una altra iniciativa que em fa sentir també molt feliç és una iniciativa que té a veure amb la compra pública. És una iniciativa que també es va aprovar així a Corts Valencianes, però està d'àmbit estatal. Una iniciativa que insta el govern a que tota la compra que faça estigui feta en criteris de responsabilitat, en criteri verd i en un criteri de proximitat. Això vol dir que si aconseguim que el govern faça cas d'aquesta iniciativa que hem aprovat a la Comissió d'Agricultura, va beneficiar a la vida dels nostres llauradors i llauradores que van a veure com els seus productes tenen una eixida molt directa i és una compra en un volum molt important. Pense que per a una comunitat com la Comunitat Valenciana, on l'agricultura està molt fortament implantada i té molt d'arraigo, és una iniciativa molt important i que ens afecta molt directament. En l'àmbit de les infraestructures, dir-vos que anem a continuar treballant pel corredor del Mediterrani, per a que això sigui una realitat pel comerç de les nostres mercaderies i de passatgers. Ahí estarem per a fer força i aconseguir aquest corredor quan abans.